Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a GoPostcat. Us portem avui un nou capítol de la secció de preguntes freqüents i anem a parlar avui una mica del tema del còmput de terminis perquè veritablement és un tema molt recurrent que hem de tenir clar ja com a base i a més per les preguntes de test que moltes vegades ens fan. Així que anem a mirar d'aclarir una miqueta aquests aspectes. En primer lloc i en caràcters generals, la gran pregunta és: els dies són hàbils o són naturals? Un cop mires tot el temari, tota la part de dret administratiu, la llei 39/2015 i companyia, mires tota la part de funció pública, TREBEP, etc, mires contractació, etc, diríem que en el temari d'una oposició, en general, tot el bloc de dret administratiu, tot el que són les lleis administratives, els dies com a norma general són hàbils. Són hàbils, a no ser que et diguin expressament que són naturals. La gran excepció molt preguntable, té lloc quan estem en una notificació electrònica i l'administració ens ha dipositat la notificació en la safata d'entrada i nosaltres no accedim al seu contingut. En aquest cas, quan passen 10 dies naturals, des de que hem rebut la notificació i no accedim, no cliquem per entrar dins del seu contingut, és quan s'entén rebutjada la notificació electrònica. En aquest cas és lògic que siguin dies naturals, perquè en definitiva tu pots accedir en qualsevol moment, no necessites que les oficines estiguin obertes, pots accedir des de casa, des del mòbil, des de l'ordinador. Per tant, és normal que siguin dies naturals que no hagin de ser hàbils perquè no depens de que estiguin obert ni tancat res, no? D'altra banda, s'ha de tenir en compte una gran excepció que teniu la majoria dels opositors, no per exemple en el cas d'auxiliars, que no us entra per exemple contractació, però en general, i és que la llei de contractes del sector públic fa la inversa, és a dir, els dies per defecte són naturals. Hi ha excepcions? Per descomptat, com sempre. La gran excepció és tots els terminis als quals es fan referència quan parlem del recurs especial en matèria de contractació. Per exemple, quin termini tens per interposar aquest recurs especial en matèria de contractació davant del Tribunal de Contractes? Doncs tens un termini de 15 dies hàbils, però ja t'ho diu expressament, és a dir, aquí passaria el mateix però a la inversa. Els dies en la llei de contractes del sector públic com a norma general són dies naturals, a no ser que et digui, la mateixa llei de contractes del sector públic et digui que són hàbils. Quin és el cas que a nosaltres ens afecti? Doncs tots els terminis que apareixen en tot el procediment per tramitar el recurs especial en matèria de contractació, des de que l'interposes fins que es resol. En l'àmbit de funció pública em vinc a referir al TREBEP, el decret legislatiu 97, tota la normativa en general, els dies també com a norma general són dies hàbils. I després hi ha, per tant, el gruix del que ens entra són dies hàbils, a no ser que específicament ens diguin que són naturals. Excepció feta, com deia, de contractació, que mira, funciona justament a la inversa, no? En els àmbits privats, és a dir, quan et diuen que una llei entra en vigor als 20 dies de la seva publicació, quan parlem d'una tramitació parlamentària diem que hi ha 10 dies per presentar esmenes a la totalitat o 20 dies per presentar esmenes parcials. Tot això, que ja queda fora de l'àmbit, diríem, que és administratiu, funció pública i contractació, com a norma general són dies naturals també. Llavors, un cop estem ubicats en aquest sentit, ara anem a veure efectivament el còmput, com es computa. El còmput pot ser per hores, dies, mesos o anys. El còmput per hores ja no l'he posat perquè té poca aplicabilitat a la pràctica, tot i que es va pensar que amb l'entrada dels registres electrònics i de tots els tràmits electrònics tindria més presència. La veritat és que s'utilitza poc, però és cert que també hi ha el còmput per hores. L'únic que ens diu la llei és que les hores també les hem d'entendre hàbils i que no poden ser més de 24 hores. Per què? Perquè si són més de 24 hores ja és un còmput per dies, no? Llavors ja no té sentit. Dit això, diríem els més rellevants, per tant, són per dies, mesos i anys. Els dies són hàbils. Des de la llei 39/2015, els dies són hàbils. Què vol dir que els dies són hàbils? Vol dir que hem de descomptar dissabtes, diumenges i qualsevol festiu. El mes d'agost és en el procediment administratiu, el mes d'agost és hàbil. Per tant, al mes d'agost es poden presentar coses. Si el 15, per exemple, el 15 de juliol et notifiquen una resolució i no estàs d'acord i et diuen que tens un mes per interposar recurs, quan acaba aquest termini d'un mes? Doncs el 15 d'agost. Nada menys el 15 és la Mare de Déu d'agost i és festiu. Per tant, vaig a posar una altra data, el 10 de juliol, i em notifiquen, no? I se m'acaba el 10 d'agost, doncs el 10 d'agost és l'últim dia, perquè el mes d'agost és
hàbil. Per tant, només en el mes d'agost, al igual que la resta de mesos de l'any, només s'exclouen dissabtes, diumenges i festius. Vale. L'altra cosa que ens diu és que el còmput del termini per dies començarà a comptar a partir de l'endemà de la notificació o, en el seu cas, per exemple, amb unes OPOs, doncs, quan et publiquen la convocatòria i et diuen que tens 20 dies, per exemple, que ara són 10 dies hàbils en el cas de la Generalitat per presentar la instància, doncs aquests 10 dies hàbils començaran a comptar a partir de demà. És a dir, què vol dir això? Vol dir que avui no puc presentar-ho. O sigui, si avui es publica la convocatòria, no presento avui la instància, sinó que el primer dia és l'endemà, tal com ens diu la llei. Per tant, demà serà el primer dia que la podré presentar. De fet, a les convocatòries normalment es publica la convocatòria, però la instància no s'habilita fins a l'endemà, precisament per evitar que hi hagi persones que ho presentin abans d'hora, perquè això es pot considerar, i de fet així ha passat, doncs com a fora de termini, per haver-ho presentat abans d'hora. D'acord? Després tenim el còmput per mesos i per anys. En el còmput per mesos i per anys, la llei ens diu dues coses que hem de tenir molt clares. La llei, em refereixo a la llei 39/2015. Un, que aquest còmput de terminis per mesos i per anys comença a comptar a partir de l'endemà. Dos, que computa de data a data. Què vol dir això? Vol dir, doncs, tornem-hi el que acabem de dir. Si el dia 10 de juliol em notifiquen una resolució i vull interposar un recurs i em diuen que tinc un mes per interposar el recurs, doncs el recurs, el primer dia que el puc posar és demà, perquè comença a comptar a partir de l'endemà, però computa de data a data. Vol dir que si el 10 de juliol em notifiquen, el 10 d'agost s'acaba el termini. Vale? De data a data. 10 de juny a 10 de juliol. I ara, això sí, el primer dia que puc posar el recurs no és avui mateix, sinó que és l'endemà, a partir de demà, i ja està. Vale? I això, insisteixo, perquè és una qüestió que ha generat molt de dubte, és una qüestió que es demana es pregunta molt, doncs, i simplement hem de retenir això quan ens demanen, sobretot auxiliars administratius que juguen molt amb els calendaris i ens posen còmputs de terminis, a partir de l'endemà, però de data a data. Quan s'acaba el termini? La Pepeta ha rebut una resolució i no està d'acord, li notifiquen el dia 20 de gener i no està d'acord i vol posar el recurs d'alçada. Quan se li acaba el termini? Doncs hem de saber que el recurs d'alçada és un termini d'un mes i que si li han notificat el 10 de juny, doncs aquest termini acabarà el 10 de juliol, que si li ha notificat un 20 de gener, acabarà el 20 de febrer, i així successivament, d'acord? Després, què passa si el dia de venciment és inhàbil? Pot passar que l'últim dia, per exemple el 20 de gener, doncs per exemple sigui diumenge. Llavors, què fem en aquest cas? Doncs no passa res, ho allarguem fins al següent dia hàbil. Si el diumenge, que és el dia que acabava el còmput, el dia que acaba el còmput és diumenge, doncs ho allarguem fins dilluns, cap problema. Una altra cosa que ens pot passar és que el dia de venciment no existeix. Per exemple, un 31 de gener ens notifiquen una resolució i ens diuen que tenim un mes per interposar recurs. Quan acabaria el 31 de febrer? Problema, el 31 de febrer no existeix. Llavors, què ens diu la llei? Doncs que me n'haig d'anar al darrer dia del mes. Per tant, me n'aniré al 28 de febrer. Que tinc la mala pata que el 28 de febrer és diumenge? Doncs llavors me'n torno a aquesta regla d'aquí, ho allargo al següent dia hàbil i llavors seria l'1 de març. Vale? I finalment també la llei ens planteja què passa quan la data de venciment és hàbil per una de les parts i inhàbil per l'altra part. Doncs jo soc de Barcelona, per exemple, i per mi, per tant, el 24 de setembre o 25, ara no recordo, és el dia de la Mercè i és festiu per mi, però haig de presentar l'administració a la qual m'adreço doncs és la de l'Ajuntament de Lleida, per exemple, i per l'Ajuntament no és festiu. Què hem d'entendre? És festiu perquè ho és per mi o no és festiu perquè no ho és per l'Ajuntament de Lleida? Doncs el que ens diu la llei és que si un dia és hàbil per una de les parts i inhàbil per l'altra part, ho entenem inhàbil en tot cas, tant si és inhàbil per l'administració com si és inhàbil pel ciutadà. Es considera inhàbil en tot cas. D'acord? Doncs res, fins aquí el capítol d'avui. Espero que us hagi pogut ajudar d'alguna manera a aclarir 4 dubtes sobre el tema dels terminis. Si sou membre del nostre canal, pel xat us podem ampliar la informació o resoldre qualsevol dubte que tingueu. A la descripció teniu el link a la nostra pàgina web, com sempre. Si us agraden i us interessen aquests vídeos, si us plau, subscriviu-vos i doneu-nos like, que ens ajuda molt. I res més per part meva. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i recordeu,
A tope.